Jo una mica general, què som, d'on venim i on volem anar. Llavors, com vosaltres ja sabeu, les BEC, de què parlem quan parlem de les BEC? Doncs som un grup de conjunt de biblioteques especialitzades en diferents àmbits que, juntament amb altres, com són la Biblioteca Nacional... Ai, perdó, que m'he anat... com són la Biblioteca Nacional, el Sistema de Lectura Pública, les universitàries i les d'ensenyament no universitari, formem part del Sistema Bibliotecari de Catalunya. Això sembla una obvietat, però jo crec que és molt important de remarcar. Tenim tres tipus de BEC. Les que pertanyen a l'administració, o sigui, departaments o direccions generals, les que pertanyen a entitats o institucions, entitats autònomes, i les que tenen només una participació econòmica de la Generalitat, com la Casa Àsia, per exemple. Llavors, què tenim en comú les BECs? Que estem finançades totalment o en part amb fons públics de la Generalitat. La majoria de nosaltres compartim un catàleg comú, encara que no totes. Tenim uns fons amb un grau d'especialització molt gran i en totes les àrees de coneixement, repartides entre les diferents administracions. I servim a la pròpia administració perquè seleccionem, organitzem, conservem i posem a disposició de la institució a la que servim i la informació que aquesta institució necessita per al seu funcionament. També moltes estem obertes a la ciutadania en general, cosa que hem vist que és diferent del cas que ens han explicat ara de Finlàndia. Com deia el Ciro abans, nosaltres vam fer un estudi i vam veure que teníem moltes habilitats i moltes fortaleses. Les debilitats que més ens pesen són la manca d'una estratègia i un lideratge comuns, una mica cadascuna fem el que podem, i que moltes som desconegudes per part de la ciutadania. I això és una llàstima perquè en part ens adrecem també a la ciutadania. En canvi, entre les fortaleses destaquem que tenim un alt grau d'especialitat i una qualitat de fons que molts àmbits especialitzats voldrien, com per exemple universitats que no tenen el fons que tenim cadascuna de nosaltres en la nostra especialitat, i tenim uns professionals molt bons i amb una forta cultura corporativa. D'on venim, una mica el que deia el tio, d'on venim i cap a on volem anar? Venim ja d'una història que la majoria de vosaltres ja coneixeu, que portem gairebé 17 anys d'existència. Llavors, portem... què s'ha fet fins ara? Hem adoptat un sistema de gestió documental compartit, vam començar pel BTLS, després vam adoptar el Millennium i tots nosaltres ens hem anat adoptant als nous sistemes i a les exigències i possibilitats d'aquests sistemes. Després sabem de la voluntat del govern per fomentar l'agrupació de biblioteques en xarxes i, per tant, afavorir el treball corporatiu. La nostra història està bastant basada en la voluntat i l'esforç dels professionals del sector i d'intentar fer coses positives i en comú. I ja, encara que aquesta comissió és, diguem-ne, nova, des de fa 10 anys es va crear la primera comissió gestora, de la qual algunes formàveu part, per intentar fer projectes comuns i racionalitzar una mica la feina de tots plegats. Quin és l'objectiu de la comissió i per què treballem? L'objectiu principal jo crec que és la consolidació de la cooperació entre totes les biblioteques especialitzades. Amb quines finalitats? Doncs garantir serveis de qualitat, optimitzar les consultes i l'intercanvi d'informació especialitzada, difondre i rendibilitzar fons únics en diferents àmbits d'especialització,
proporcionar informació a l'administració per les seves tasques diàries i a la ciutadania i augmentar el coneixement i prestigi de la institució a la qual pertany cada centre. Això com es pot fer? Doncs racionalitzant i optimitzant recursos, per exemple, compartint despeses, treballant amb normatives i estàndards de qualitat, elaborant estratègies i projectes col·laboratius, conservant i preservant i difonent la informació que publica i edita cada entitat de les que pertanem, incrementant la visibilitat de les diferents biblioteques i dels seus fons, cosa que es podria fer integrant, per exemple, el catàleg de l'ESBEC en el sistema de lectura pública, això ja ens diràs, Carme, què, participant en altres xarxes, com el CECUC o altres de nivells territorials més amplis. També volem establir plans de cooperació i aliances amb altres biblioteques que no siguin especialitzades però que tinguin relació en els nostres àmbits de treball, promoure la competència personal i professional dels equips de treball per la seva posada al dia, llavors planificar processos comuns i difonent informació tant sobre els productes i serveis de cada biblioteca que forma part de l'ESBEC. En aquest moment, un grup de la comissió hem estat treballant, encara estem fent els últims retocs, en l'elaboració d'un informe i proposta per aconseguir la constitució formal de la xarxa BEC, per tal d'assegurar i consolidar aquests objectius de què hem parlat. Què hem fet fins ara? Doncs fins ara hem recopilat tota la informació existent fins ara relacionada amb l'ESBEC i la seva evolució des de l'any 98, o sigui, portem 17 anys. Hem fet també una anàlisi de la situació actual, allò, un DAFO, què tenim de bo, què tenim de dolent, per on podem anar-hi, i hem redactat un document que facilita la visió del passat, present i possible futur de l'ESBEC amb especificació d'objectius, propostes i les avantatges que nosaltres creiem que tindríem si es fes una creació formal de l'ESBEC. A partir d'aquest document, que ara s'està acabant de perfilar, el voldrem lliurar al Servei de Biblioteques i que el vegin també els equips directius de cadascuna de les entitats a les que nosaltres pertanyem. Llavors, demanem que aquestes persones, institucions, doncs l'estudiïn i hagi una possible aprovació. I després voldríem lliurar aquest document a les autoritats pertinents, secretaris generals o autoritats equivalents de les entitats autònomes per al seu estudi. Llavors, voldríem crear un consens que jo crec que a nivell professional de les persones que treballen a l'ESBEC ja existeix, però volíem crear un consens per aconseguir la creació formal que de facto, diguem-ne, ja existeix de l'ESBEC, però creiem que per tenir una total operativitat necessitaríem d'un reconeixement institucional des de la transversalitat. Quina manera es podria fer? No hem especificat quina perquè tampoc som nosaltres les persones que ho hem de fer, però pensem que això es podria fer mitjançant un conveni o acord de govern o un decret o la fórmula que cregui més convenient a l'estament que hagi de fer-ho. I insistim sobretot que hi hagi una cobertura institucional i organitzativa perquè podem assolir tots aquests objectius i podem continuar treballant de manera cooperativa i en benefici de les nostres institucions d'una manera més racional, més econòmica i més solidària possible.
Tot això per què ho fem? Doncs perquè creiem en la conveniència del treball corporatiu i transversal, creiem en la importància d'optimitzar recursos tant econòmics com de personal i creiem en la necessitat de disposar d'una cobertura institucional i organitzativa del conjunt de les beques. Ara, alguna de les altres mesures que nosaltres considerem que serien profitoses pel conjunt de les BEC són les que presentaran els companys de la taula, que és, per exemple, la incorporació de biblioteques BEC al CECUC, la difusió d'informació millorant el directori i l'accés a totes les BEC, la integració amb altres catàlegs com el de Dialnet, adquisició de productes conjunts com bases de dades jurídiques o l'impuls i la formació professional de les BEC. Moltíssimes gràcies, Helena. Aquest és una mica l'embolcall de tots plegats i llavors ara vindran qüestions més concretes. Perfecte. Insisteixo doncs, a nivell metodològic en què si hi ha preguntes sobre el tema que possiblement hi hagin seran derivades en l'assemblea, allà en parlarem i es pot fins i tot arribar a profunditzar doncs, una miqueta més en aquests continguts, en aquests informes que han anat, han vingut, en fi, milers de versions, per dir-ho d'alguna manera molt gràfica, d'informes que podrien ajudar d'alguna manera a donar cobertura de constitució formal a les BEC.